Hola, benvingudes a la 20a edició del Contrainfos. Encara amb el tema del Congrés molt present, comencem a veure a l'horitzó la convocatòria de la vaga general pel proper 31 d'octubre. En una setmana marcada per les mobilitzacions a favor del dret per la decisió del propi cos i per les vagues de transport, entre d'altres. Donem pas al resum de notícies. Continuen les vagues i mobilitzacions dels treballadors de TMB. El passat 28 de setembre es va celebrar el Dia Internacional pel Dret al Propi Cos. Anàlisis de l'ocupació actualment. Massa crítica per un mitjà de transport sostenible. A la matinada del passat 7 d'octubre, els Mossos d'Esquadra van detenir violentament tres joves de l'Hospitalet del Llobregat. Els fets es van produir després de la manifestació sota el lema Recuperem la dignitat, convocada per l'Assemblea de la Ràbia del mateix municipi. La marxa, amb l'objectiu de denunciar els desallotjaments, la situació laboral, l'especulació financera i la repressió, va sortir passades les 6 de la tarda des de Torrassa fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament. En aquest punt es van llançar ous contra la façana del consistori i es van dipositar escombraries a les portes de l'edifici. Poc després, agents de la policia local van perseguir alguns manifestants fins a un habitatge ocupat del carrer Enric Prat de la Riba. Segons els manifestants, un fort dispositiu d'antiavalots va envoltar l'edifici fins a mitjanit. De matinada, dos dels manifestants van sortir de la casa acompanyats del pare d'un d'ells. Va ser en aquest moment en el que un cotxe patrulla dels Mossos els va interceptar. Segons expliquen els testimonis, tot va succeir sota una forta mostra de violència per part del cos de la policia catalana. La tercera detenció sorprèn a tothom, ja que es tracta d'un noi que ni tan sols va anar a la manifestació. Els fets van succeir passades les 4 de la matinada quan sortia de la mateixa casa on s'havien refugiat els altres detinguts i després d'haver assistit a un concert d'Extremoduro al Fòrum de Barcelona. El mateix dia a la tarda, una quinzena de persones es va concentrar a les portes de la comissaria dels Mossos a l'Hospitalet, amb una pancarta on es llegia Llibertat, detinguts i solidaritat. Quatre agents de l'Arro Baix Llobregat custodiaven la porta. El dilluns, dia 8 al matí, els nois van passar a disposició judicial a la Ciutat de la Justícia, sota l'acusació d'un genèric delicte de desordres públics. A la porta dels jutjats es va convocar una concentració de recolzament des de les 9:30 del matí. Aquest setembre, com dèiem, els treballadors de la TMB han tornat a mobilitzar-se en contra de les privatitzacions i retallades dels sous que els seus treballadors estan patint. Tenim aquí el David perquè ens expliqui una mica quina és la situació. Doncs bé, portem aquest mes, que han continuat amb la lluita, els treballadors de TMB, no? Han sortit diversos dies i va haver tota aquesta moguda de la Mercè, que ja van convocar la primera vaga, també li van fer aquesta rebuda tan bona de la missa de la Mercè al senyor Mas i al Trias, i a partir d'aquí doncs, hi ha hagut una concentració el dia 30, una altra el dia 1, una altra... Aquesta del dia 1 va coincidir també amb els de BSM, que és aquests de les grues, la zona blava i els aparcaments, que van abastar també aquesta vaga, i l'última del dia 5. I aleshores una miqueta el que demanen és la dissolució i la dimissió del comitè d'empresa perquè consideren que els han traicionat i que per culpa d'ells doncs, han perdut aquesta paga de Nadal, entre altres coses, i també doncs, totes aquestes dades que van anar sortint l'any passat quan ja es va convocar aquesta vaga que al final, amb el motiu del World Mobile Congress, que al final no es va acabar portant a terme, però sí que va sortir moltes dades, no? Com aquestes jubilacions de directius que els hi paguen més de 523.000 euros, o aquests 603 càrrecs que estan fora de conveni i que no volen dir el que cobren. No? Es calcula també que el 7% d'aquests càrrecs s'emporta el 15% del total dels salaris de TMB. Vull dir que sí que tenen força coses per cabrejar-se, no? Per sortir a fer vaga. Els motius hi són. I després també el que demanen una mica és la implicació de la resta de treballadors de l'empresa, que no sigui només els conductors, no? Que sigui un total dels treballadors de TMB. I quina és la situació de l'Andreu? Sí, l'Andreu és aquest noi, aquest treballador que va ser acomiadat, segons l'empresa, per violent amb els dirigents o amb companys, però els seus companys doncs, ho neguen, no? I estan intentant demostrar que ha sigut un acomiadament improcedent. No?
perquè en realitat ell és un dels que va traure a la llum doncs, tot aquest robatori de diner públic i també hi ha algun altre cas d'abús sexual, però això bueno, ja és una cosa que està sortint últimament, però no en sabem encara res com per confirmar-ho. I bé, anem a veure el vídeo i així veiem com han anat aquests dies. Molt bé, perfecte. O sea, el que todavía siga creyendo que esto es una democracia, el que todavía siga creyendo que estamos en un Estado de Derecho, el que todavía siga creyendo que todo eso que nos vendieron sigue estando vigente, que despierte del sueño. Un real decreto es una aberración de la democracia. Cuando un gobierno no puede sacar nada parlamentariamente, lo saca vía real decreto. Igual que antes existían los reales decretos para cortar cabezas. Quedaría muy antidemocrático cortar cabezas a los trabajadores. Pero bueno, aquí un tiempo ya lo veremos. Más que recorte de la paga, en el Real Decreto hay más cosas que puede aplicar la empresa, como días de vacaciones, jornada laboral, incapacidades temporales, contratación. Hay una serie de cosas que puede seguir aplicando. Que l'Ajuntament compleixi amb el conveni col·lectiu que té signat amb els treballadors d'autobusos, que ara ja ens han dit que ens volen retallar tota una paga, més de 1.400 euros. I això d'un ajuntament que diu que té diners és que no ens ho acabem de creure. El 2012 és una mostra més de com Barcelona sap combinar... Estimats convidats, és un gran honor. Estoy hasta arriba de Carmen Macías, de Sebastián de Buen Estado, de Nicolau, de Gea, de toda esa colla de ladrones. Porque lo único que sirve es para vivir de nosotros. Ellos no tienen ni puñetera idea de llevar un metro, no tienen ni puñetera idea de estar detrás de un mostrador en salud laboral y atender como se merece al trabajador. No tienen ni zorra idea. Y el lunes lo que nos toca es ir a los centros de trabajo. Es hacer pedagogía de la buena, enseñar al compañero que quiera trabajar y no tiene servicios mínimos, de que tiene un calificativo. Y el único calificativo que tiene es que es un puto esquirol. Y ese puto esquirol tiene que estar marcado a partir del 17. El seguiment està sent massiu dins dels paràmetres que esperaven, en la mateixa línia que l'anterior vaga del dia 3 d'agost. A més, tenim en compte que els serveis mínims han tornat a ser abusius. Hi ha col·lectius que estan al voltant del 90%, com els interventors o els factors, i hi ha col·lectius com els de manteniment que han arribat al 100% del personal operatiu que pot fer vaga, fent vaga. En definitiva, es que solo tenemos un enemigo. Es el señor Xavier Trias, es el señor Joaquín Ford. El señor Xavier Trias tiene la desfachatez, de decir ayer por la noche, minuto 25 del BTV, de que a él no le puede obligar un gobierno central a aplicar un real decreto y que él no lo quiere aplicar. ¿Por qué? Porque el Ayuntamiento de Barcelona, en palabras textuales, no tiene déficit, tiene el dinero para pagar y quiere pagar. ¿A qué estamos jugando? Esto es un país de fariseos, esto es un país de pervertidos y lo que pretenden es que nos pervirtamos más. Que no entendamos que la única manera que tiene el trabajador es salir a la calle, poner mala cara, dejar la herramienta, así de claro, dejar la herramienta, no trabajar. Y que vengan a pedirte, por favor, trabaja. Cuando nos vengan a pedir, por favor, trabaja, seremos capaces de poner condiciones. Mientras tanto, aquí lo único que podemos hacer es salir con la decisión de que el 17 hay huelga, sí o sí. Saludos, Lucha. La jornada de huelga está yendo tranquila, está una amplia participación de los trabajadores y las trabajadoras de transporte de Barcelona y ahora vamos a hacer una manifestación en dirección de la Plaza Sant Jaume para explicarle tanto a la Generalitat como al Ayuntamiento de Barcelona lo que en este mes nos quieren quitar del sueldo. Bueno, lo que nos aplican es el Real Decreto donde nos quitan la 14ª parte del sueldo y o la paga de Navidad y... lo que queremos es que Transporte de Barcelona, autobuses concretamente, ya se hizo un esfuerzo, ya hicimos los deberes, como bien dice la dirección de la empresa, hace unos meses, y lo que queremos es que se reconozca que ya hemos hecho ese esfuerzo los trabajadores y trabajadoras de autobuses
i nos paguen el que tenim pactat. Aquesta lluita no és una lluita per tan sols pels drets dels treballadors i les treballadores, sinó que també és una lluita per un model públic. Entenem que és complicat fer compatible el nostre dret a la vaga amb el seu dret a la mobilitat, però pensem que els ciutadans de Catalunya sí que seran sensibles a les nostres reivindicacions, se n'adonen que estem defensant un model de ciutadania, un model de país, i penso que sí que estaran amb nosaltres. En motiu del 28 de setembre, Dia Internacional per la Despenalització de l'Avortament, s'han dut a terme diferents mobilitzacions arreu del territori, tant de l'estat espanyol com d'altres indrets. A continuació, veiem el vídeo. El passat divendres 28 de setembre, Dia Mundial de la Despenalització de l'Avortament, diferents col·lectius feministes van convocar manifestacions arreu de l'estat espanyol per reivindicar l'avortament lliure i gratuït i el dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos. Aquestes manifestacions s'emmarquen en un context del govern del PP encapçalat pel ministre Gallardón, preparant així una reforma de llei d'avortament que ens portarà un retrocés dels drets de les dones més enllà de la llei aprovada el 85. En aquesta llei es reconeixen tres supòsits sota els quals la dona tindria dret a avortar. El primer, evitar un greu perill per la vida o la salut física o psíquica de l'embarassada. El segon, que l'embaràs fos conseqüència d'un fet constitutiu d'un delicte de violació prèviament denunciat. I el tercer, la presumpció de greus tares físiques o psíquiques al fetus. Justicia afirmó que ser madres es lo que nos hace auténticamente mujeres, es decir, ni las monjas, ni las mujeres estériles, ni las que deciden libremente no tener hijos son mujeres para el ministro. El 2010 aquesta llei és abolida i per fi s'aconsegueix la despenalització de la pràctica de l'avortament induït durant les primeres 14 setmanes de l'embaràs. Durant aquest temps, la dona podrà prendre una decisió lliure sobre la interrupció del seu embaràs i, el que és encara més important, no hi haurà intervenció de tercers a la decisió. Malgrat tot, el govern conservador del PP vol tornar 30 anys enrere i derogar aquesta llei. La reforma de la llei d'avortament que proposa Gallardón no només torna a negar el dret a decidir de les dones sobre el seu propi cos, tornant a la llei de supòsits sota els quals la dona podria avortar, sinó que, a més, elimina alguns d'ells. Així, segons declaracions del ministre, s'eliminarà el supòsit de la malformació del fetus com a causa d'avortament legal. També s'eliminarà el dret a decidir de les dones menors d'edat, reconegut a l'anterior llei, i aquestes tornaran a dependre de la voluntat dels seus tutors legals. Això, si no s'atura, tornarà a comportar que moltes dones hagin de practicar l'avortament a la clandestinitat, amb el risc per la salut que això suposa. Recordem que, segons dades del Tribunal Suprem, només el 1976 més de 3.000 dones van perdre la vida intentant avortar. Properament, aquest tardor, el PP farà una reforma de la llei de l'avortament que no sabem exactament en què consistirà, però que si ens basem en les declaracions que va fer el ministre Gallardón aquest estiu, la cosa fa bastanta por. Si bé pensem que la reforma que va aplicar el PSOE era insuficient, tot i que era un avanç, és insuficient perquè segueix sense treure del Codi Penal l'avortament, pensem que la reforma que pot aplicar el PP pot ser tan dura que fins i tot farà quedar aquesta reforma que va aplicar el PSOE com si fos impecable. Aleshores pensem que s'ha de plantar cara, que s'ha d'impedir que es tiri endavant una reforma que implicaria tirar enrere 30 anys i que fins i tot podria deixar l'estat espanyol a la cua de la Unió Europea en matèria abortiva, ja que fins i tot a Polònia tindrien una legislació molt més avançada de la que tindríem aquí. Ni un pas enrere en defensa dels nostres drets i llibertats. Avortament lliure i gratuït. Bueno, yo
sobre el aborto siempre he dicho lo mismo. Esta historia de que el aborto es un derecho es una falsedad como un templo. El aborto es un fracaso inmenso por parte de la mujer. El aborto es un fracaso inmenso por parte de la mujer. Fracaso, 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 fracaso. En un context com l'actual, on el dret a la vivenda cada cop és més relatiu i els desnonaments es produeixen en massa, hem considerat interessant fer una anàlisi profund sobre la situació i el sentit de l'ocupació avui en dia. Per això tenim aquí a la Keren perquè ens ho expliqui. Hola, sí. Keren. Doncs sí, hola, Sílvia. Hem intentat mostrar una mica la realitat sobre l'ocupació. Aquest moviment mostra un tipus de reivindicació sobre la propietat privada i l'especulació que molta gent prejutja perquè no coneix ben bé ni els seus principis ni els seus valors. Amb aquesta notícia volem ensenyar les bases d'aquest moviment i els seus canvis en el marge de la legalitat, ja que ha anat canviant segons la ideologia política dels diferents partits, tot i que cap d'ells s'ha mostrat mínimament favorable, lògic, tenint en compte el sistema econòmic en el que vivim. Llavors, també parlarem de canvies, no? Sí. Tens tota la raó. Canvies, torna a estar en tràmits amb el sistema judicial per una nova denúncia que els han interposat. Hem d'anar veient a poc a poc com va el procés. Si vols, veiem el vídeo. I tant, doncs passem al vídeo. El moviment Ocupa és un moviment social consistent i combatiu que treballa dia a dia per aconseguir canviar aquest sistema econòmic imperant, de forma col·lectiva. La repressió del moviment Ocupa és molt intensa. Últimament s'estan veient molts desallotjaments, alguns de forma il·legal. Per posar un últim exemple, acabem de saber que Can Piella ha rebut una ordre de desallotjament cautelar que en principi es vol executar el diumenge 14 d'octubre. Aprofitem per demanar des d'aquí la màxima difusió i ajuda per Can Piella i donar-los tot el nostre suport. El moviment Ocupa és un mitjà per denunciar la propietat privada i l'explotació de la terra, alhora que també es denuncia les dificultats econòmiques i socials que existeixen per accedir a una vivenda. La via, digamos, normal para entrar, para acceder a una vivienda es acceder a un mercado, el mercado de propiedad, el mercado de alquiler. O sea, la vivienda, en definitiva, es una mercancía. Cuando quien pone viviendas a disposición de las personas es un mercader, lo que le interesa no es satisfacer una necesidad, sino tener un lucro. Y ya sabemos lo que pasa cuando lo que se busca es un lucro. No interesa, no importa el producto. Interesa. Tenemos la ventaja de que en este país tenemos viviendas de sobra y solo nos falta tomar la decisión de dar de lado al mercado de la propiedad, al mercado de alquiler, i ir directes a por ellos. L'ocupació té dues vies. Per un costat, es pot alliberar un espai i crear un centre social i per l'altre es pot adequar l'espai a una vivenda. Aquestes dues alternatives mostren l'autogestió de les diferents persones que hi treballen. Són projectes de gaire social i, per tant, fan la màxima cohesió amb el seu entorn, creant molts tipus d'activitats obertes, desenvolupant-se al marge del control social. El moviment Ocupa dona un ús a tots aquells espais abandonats o en desús que malmeten a la societat. Com ja s'ha dit abans, hi ha molta gent que no pot permetre's el luxe de pagar-se una vivenda o que no vol fer-ho perquè creu que no és adequat. L'ocupació és un dels mitjans que reivindica això. Al contrari que molta gent pensa, el moviment Ocupa no reclama la propietat de l'espai, sinó el seu ús. El que fa les lleis, no, això ja canvi, estar en contra d'una llei que és absurda no és cap malifeta, al contrari, és una obligació, saps? O sigui, trencar una llei que de per si el que fa és capar i malmetre la societat. Després l'altre, no? Que també pot ser un fi Ocupa. Vull dir, viure d'Ocupa, com deia ell, saps? Ja és un fi polític. Perquè ja estàs agafant una vivenda i l'estàs traient del mercat. Ja estàs fent un canvi social. Ja no estàs pagant una explotació de la vivenda. La usurpació d'un espai comporta unes conseqüències legals. Només en Primo de Rivera i a partir de 2005 amb l'aprovació de PSOE i Izquierda Unida, l'ocupació s'ha considerat delicte. En el 2010 van fer una reforma en el Codi Penal que va tornar a endurir la pena per usurpació. Últimament estan sortint molts casos de famílies que no tenen més opció que ocupar una vivenda. La plataforma d'afectats per la hipoteca treballa en conjunt amb aquestes famílies. Tot i que el Codi Penal no varia per ningú, les conseqüències són molt diferents. Desgraciadament hi ha una visió bastant negativa de l'ocupació. Això s'ha encarregat molt els mitjans de comunicació de les persones de tot el món. I desgraciadament molta gent té aquesta imatge que els mitjans de comunicació han ficat. La situació és la que és, més de 300.000 famílies o processos d'execució hipotecària de l'estat espanyol en 4 o 5 anys,
20 desnonaments diaris a Catalunya, segurament un o dos diaris a la ciutat només, a Terrassa també un o dos, ho dic perquè no és només una problemàtica de Barcelona. Davant d'això, nosaltres les propostes marc que tenim, la sabeu, per això no m'extendré, és dació en pagament retroactiva, lloguers socials i moratòria en els desnonaments. Són propostes d'aquesta setmana quan hi ha hagut l'ocupació fa un mes d'aquest bloc de Catalunya Caixa que van fer per unes famílies que ja no tenien cap més opció per allotjar-les. Paral·lelament a ocupar, paral·lelament a anunciar a tots els veïns que havíem ocupat i explicar-los per què, paral·lelament a tota la feina de difusió i mobilització que hem fet durant tot aquest any i de legitimació d'aquest tipus d'accions, paral·lelament a això hem assegut a tots els grups municipals que el seu dia van signar la moció i els hem obligat a que firmessin un document per portar-lo a la jutgessa per explicar-li tot això. O sigui, per no explicar-ho només com a PA, no explicar-ho només com a FA, sinó explicar-ho també com a Ajuntament de Sabadell, constatar el segrest que existeix de les administracions públiques per part dels poders i els grups financers i els bancs en aquest cas, i la impossibilitat de donar solucions en aquest cas dignes per part de l'administració si no ens reapropiem d'aquests blocs que ara són dels bancs, i amb això lligo amb el tema de l'ocupació. O sigui, nosaltres constatem que si els bancs no cedeixen part d'aquest parc privat, nosaltres el que hem de fer és ocupar-ho, i això ho fem per la via dels fets. El centre social Can Vies ha patit tres demandes per part de TMB i el seu accionista majoritari, l'Ajuntament de Barcelona. L'última d'elles, en el 2011, Can Vies va tornar a vèncer, però TMB va demanar un recurs d'apel·lació davant l'Audiència Provincial, que ha condemnat actualment a Can Vies a abandonar l'edifici. El dissabte 20 d'octubre s'ha convocat una manifestació per aturar el desallotjament del centre social autogestionat. El moviment Ocupa proporciona espais oberts a tothom per lluitar en contra d'aquest sistema creant alternatives a ell. El passat divendres, com cada primer divendres de mes, es va plegar la Massa Crítica, un grup de ciclistes que reuneixen a l'Arc de Triomf per recórrer durant un parell d'hores els carrers de Barcelona per tal de reivindicar la bicicleta com una opció de transport a la ciutat. Veiem el vídeo a continuació. Divendres 5 d'octubre se celebrava a Barcelona el 20è aniversari de la Massa Crítica, bicicleta de mensual que succeeix a nombroses ciutats del món per mostrar tots junts l'ús de la bicicleta com a transport. La massa crítica significa un estil de vida perquè volem que les ciutats no tinguin tantes cotxes ni que estem molta gent conscienciada d'un medi ambient per a aquesta societat. La sortida, com de costum, es va realitzar des de l'Arc de Triomf. Durant les 3 hores, mig miler de ciclistes, patinadors i altres van recórrer Barcelona al ritme de música i cançons crítiques. Con el culo duro, sin gastar un duro. S'intenta voltar per llocs simbòlics de la ciutat i fer-nos veure. No, és un recorregut anàrquic. Intentem, perquè nosaltres no volem molestar, sinó que ens volem mostrar, i com que som trànsit, doncs anem una mica d'aquí cap allà, i quan ocupem un carrer sembla que molestem, perquè hi ha moltes bicicletes i es tenen més a poc a poc, però de sobte desapareixem d'aquell carrer i ens anem a un altre. Els que tenen que fer els conductors que es trobin a la massa crítica, doncs una mica de paciència, és molt divertit. I després d'aquí un rato marxarem. Si s'emprenyen, estaran emprenyats, estaran pitant, nosaltres potser anirem més a poc perquè també ens emprenya que ens pitin i tot trigarà molt més. La jornada es desenvolupa amb tranquil·litat i diversió. Els protagonistes de la jornada foren la gent, les bicicletes, els timbres i clàxons, el bon humor, el respecte i la convivència en una ciutat on som molts i diferents. El sistema, todo, ¿no? Te critico todo. Por eso la ilusión de la bicicleta, ¿no? Porque critico este sistema que se basa en una consumir petróleo, consumismo, etc. Entonces, pues por eso es que critico todo eso. Es una ciudad muy centrada en los derechos de motos o coches todavía y tenemos que tener más derechos los ciclistas. Sí, eso. O sea que, sobre todo que la gente en motos y coches que nos tengan en cuenta más, que nos vean y que no sean tan cabrones con nosotros a veces. Els números estan cada dia al carrer. 120.000 persones anant en bici cada dia és una bona massa crítica. Creo que es muy importante que en una ciudad como Barcelona haya más ciclistas y menos coches, obviamente. Y la bicicleta es maravillosa per això. Y per altres coses, perquè no te gastes els diners en gasolina i aparte és bo per al cos, per a la salut.
y també crec que se lliga més. Si ens esteu mirant per la TDT, ara a continuació veureu l'entrevista que farem al Daniel i a la Eli de la Coordinadora Interzona de Professors Interins que estan en lluita degut a les retallades d'educació del govern de Convergència. Si ens esteu veient per internet, trobareu el link de l'entrevista al costat de Contrainfos número 20. Fins aquí el Contrainfos d'aquesta setmana. A continuació veureu una sèrie de links per continuar contrainformant-vos i fins la propera. Què? S'ha de tornar a rebatir, no?